les ruïnes de la plaça de la Vila de Madrid, el Paral·lel o la Rambla. Són només alguns dels llocs emblemàtics de Barcelona on el col·lectiu transsexual ha tingut un paper important al llarg de la història de la ciutat. Els estudis que s'han fet recentment amb l'ADN han descobert una cosa important, que hi havia persones que estaven enterrades i que havien estat identificades com a home o dona, però que els objectes que apareixen no estaven identificats. Però els arqueòlegs, novament, han comès un error. Han dit, són dones, quan abans eren dones. I potser la cosa no és exactament així. Aquest dissabte, dintre de les activitats que programa el Circuit Festival, s'ha pogut seguir una ruta comentada per conèixer aquesta Barcelona. Una activitat cultural i al centre de Barcelona, a l'estiu, a la tarda d'estiu, un dissabte. És una bona iniciativa. No, almenys per trencar una mica els esquemes de que tots som loques i locos, no? A nivell festiu i demés, sinó que hi ha gent que també li agraden altres coses. A mi prou interessant, La veritat és que, bueno, t'enteres de coses que no imaginaves que en aquesta època podien succeir. I fins i tot coses que arriben a ser sorpreses, com ara lo de la llei de vagos i maleantes, va acabar afectant fins a l'any 2000, depèn de quines persones. Des de la Barcelona romana fins a la transició i arribant als nostres dies, els participants han pogut conèixer dades i anècdotes que han marcat la història de la lluita per la igualtat. Bé, jo, com a activitats com aquesta, el que volem d'alguna forma és ajudar a través de la visualització d'aquesta realitat, que l'estigma en què viuen aquesta discriminació i les reivindicacions que seves doncs, puguin veure's, es pugui acceptar com a normalitat i no es vegin com a persones. La transfòbia a vegades és més en la visió que tenim nosaltres, les persones que no som trans, sobre la vida d'aquestes persones. Fins al dia 18 d'agost, el Circuit Festival, l'esdeveniment lesbià, gai, transsexual i bisexual més gran d'Europa, ofereix festes musicals, activitats aquàtiques, passejades culturals i xerrades.